i em sortiria sang per la boca i no vull que sigui el cas, ara en sèrio. No, ara en sèrio, és que no et pots recolzar de la temporada. A sobre no treguis pita que la temporada passada vau quedar a faltar 4 jornades encara estava editant. Aquest és el problema, que esteu permanentment mirant, com Chiqui fa un parell o 3 de temporades, mirant el teletext, no valoreu el que s'està veient. I tot això que ara tu dius, bueno, som líders, perquè és veritat, el Madrid és líder, això és irrebatible. Jugando muy mal, jugando muy mal. A la llarga, al 20%. la temporada passada, perquè la temporada passada també jugueu d'aquesta manera i amb menys... I la otra, si llevamos 5 o 6 años jugando así. A la llarga, és evident que aquest sistema no dona resultats, Ahora parlarem del clàssic, però Alfredo, una demanda, una nova demanda... Termino el tema de renovaciones. El lunes Márquez, renovación con la cual no estoy nada de acuerdo, 2 años más hasta el 2012, un juego ya con una edad, pero bueno. Sí, lo de la demanda, vamos a avanzar un poco. Demanda a la porta, una mes. Sí. Se va a presentar la semana que viene y es una demanda de un intermediario que hace una gestión importante y por medio está el tema Uzbekistán. Hasta aquí os cuento y la semana que viene... No podem explicar més. No, pues ya explicaremos, pero es un tema más que involucra al Barcelona, al presidente, a las gestiones... Sí. Uzbekistán, un país que precisamente no es UNICEF, ¿no? Choca mucho con UNICEF, sí, no defiende mucho los derechos humanos. No, lo digo porque no és així, Lluís, tu ets una persona instruïda. L'altre dia va sortir una llista dels països que respecten menys les llibertats, els drets humans, i Uzbekistan està entre ells. Estem al número 6 o 7. Número 7 del món. La porta cada vegada... Aquestes fotos que es fa el president a Uzbekistan. Cada vegada sembla més el Jesús Gil amb totes les coses, no? És un tio que és populista, va cada vegada més als jutjats, com anava a la darrera època, i està intentant donar alçada a la política, com va fer amb el seu dia també el Jesús Gil. Amb una diferència, que aquest guanya 2 Copes d'Europa, 3 lligues, una Copa del Rei, 2 Supercopes d'Espanya... Jo em refereixo a actitud personal. Pero tú como persona física te sientes bien representado por este hombre como culé? Hombre, realment estic en desacord amb moltes coses que està fent darrerament, sobretot en el tema polític. No m'agrada que utilitzin el nostre Barça, i quan dic nostre Barça dic dels catalans, dels espanyols, dels europeus, dels búlgars, dels africans... Los madrileños del Barça. Però, tret d'això, em sembla que és cert que hi ha una campanya d'assetjament contra aquesta... Probablement perquè també s'ha guanyat ell molts enemics amb la seva forma d'actuar, no? Però en molts casos em sembla agosarat, de veritat, molt agosarat. I sobretot el que em fa ràbia... Estàs d'acord que una persona que porta UNICEF a la samarreta del seu equip no es pot fer una foto així amb el president d'un país que està al setè?